Expressions valencianes que m'encissen. Hi ha vegades que podríem dir altres coses, com per exemple, això no té sentit. Jo no ho acabé d'entendre. Però què estàs dient? Totes aquestes expressions són molt boniques, però no hi ha res com dir. Quin poc trellat! És que això té una força que les altres no tenen. I si vos agrada tant com a mi tot allò que té a veure amb el trellat, vos convida a participar en el concurs dels microrelats pensat i refet. El gabinet de promoció del valencià de l'Ajuntament de Sagunt, ai que bonico Sagunt, amb la col·laboració d'Onda Cero Sagunt, me sent que el Doctor Strange, obrin este concurs per a ESO, batxillerat, EPA i Universitat Popular. Ara vos llegiré el microrelat amb el qual em presente jo. Una mosca volava per la llum, i la llum es va apagar, i la pobra mosca es va quedar a fosques, i la pobra mosca no va poder volar. Quin poc trellat. Mira, jo no sé què fan servir les mosques per a volar, però ja us dic que la llum no, perquè els mosquits de nit els fa igual que hi hagi llum o no, Ells... Bé, podeu enviar els vostres microrelats, però està clar que el meu és el millor. Però si encara voleu presentar-vos, podeu enviar el vostre microrelat amb el vostre nom complet i una forma de contacte a este correu. I si guanyes, podràs rebre un lot de materials de promoció del valencià. Això sí que t'he trellat, home.